Comitè 1 de desembre. Comitè 1 de desembre. Comitè 1 de desembre. Lluitem pels teus drets. Sexuals i reproductius. Treballem per a tu. Visquis o no amb el VIH. Formem a joves. Perquè siguin adults i adultes responsables. Posem a la teva disposició els mitjans. Les eines. Promovent l'autonomia. T'ajudem a decidir. Per la teva salut sexual. Pel teu futur. Per la teva comunitat. Informem. Sensibilitzem. Defensem. Donem suport. Cuidem. Som centenars que treballem per a milers. Som el comitè. Som el comitè. Som el comitè. Som centenars. Que treballem per a milers. Som el comitè.